La Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu se sitúa des de l'any 2000 en el monestir de Sant Miquel dels Reis. Murs forts i sòlids per a albergar el patrimoni bibliogràfic i documental valencià. Dependent de la Generalitat, la biblioteca és la capçalera del sistema bibliotecari valencià i ha de conservar, tractar i difondre la cultura escrita i gràfica de tots els valencians. En els seus depòsits es custodien més d'un milió i mig de documents, quasi sempre relacionats amb autors valencians. Obres produïdes en la Comunitat Valenciana o de temàtica relacionada amb la cultura valenciana. Els llegats i les donacions conformen el gruix dels fons que es complementen amb la compra d'altres materials i amb els ingressos del depòsit legal. La biblioteca porta el nom de Nicolau Primitiu, el primer donant, la família del qual va llegar 40.000 volums de llibres, periòdics, revistes i el seu arxiu personal. Altres intel·lectuals i bibliòfils han seguit el seu exemple. Figures com Lluís Guarner, Pere Maria Orts, Pilar Faus, Vicente Llorenç, Jesús Martínez Garricabeitia, Guillermina Medrano o Alejandra Soler han volgut contribuir amb les seues biblioteques i arxius personals a aquest projecte col·lectiu que és la Biblioteca Valenciana. La Biblioteca Valenciana s'organitza en diferents seccions atesa a la tipologia del material que custodia. El fons antic conserva els manuscrits impresos anteriors a 1800. El manuscrit més antic és la primera carta de poblament de Sant Mateu, datada en 1274, poc després de la Reconquesta cristiana. Aquesta secció també conserva còdexs miniats com l'Spectacula Lucretiana, de 1502, dedicat a Lucrecia Borja. En quant a impresos, hi ha incunables de gran raresa i valor, com la primera edició del Vita Christi d'Isabel de Villena o el Regiment Preservatiu i Curatiu de la Pestilença de Lluís Alcañiz. També hi ha impresos del segle XVI, com la monumental edició dels Furs de Mei o les obres dels il·lustrats valencians com Cabanilles o Mayans, ja en el XVIII. El fons gràfic, amb més de 400.000 imatges, recull la història visual d'aquesta comunitat. Postals, fotografies, dibuixos, gravats o cartells, i el treball de grans professionals com Antonio García, els desfilis, Lázaro Ballarri, Fineses, Mario Guillamón, Francesc Jarque, Josep Renau o Manolo Bois, entre altres. També hi ha multitud d'altres testimoniatges gràfics, entrades a espectacles, programes de cinema, etiquetes de taronja o àlbums de cromos. Constitueixen xicotets tresors, testimoniatges en paper de la vida d'uns altres temps. Esment a part mereix la representació cartogràfica del territori que inclou, des de centenars de mapes i plans antics a 17.000 fotografies aèries del segle XX. L'hemeroteca compta amb més d'11.000 títols de publicacions periòdiques, dels quals 7.500 continuen encara oberts. En ella podem trobar periòdics i revistes que han informat puntualment els valencians. Des del primer diari valencià, el Diari de València, fundat en 1790. Capçaleres emblemàtiques com El Pueblo, que fundara Blasco Ibáñez, fins uns altres que segueixen actualment com la cartelera Túria, Las Provincias o Levante, el Mercantil Valenciano. En aquesta secció destaca la premsa satírica, enormement popular entre 1837 i 1939, amb més d'un centenar de capçaleres, des del Mole a la Xala o la Traca, o els més de 25.000 llibres de festa de tota la geografia valenciana. En arxius es custodien més de 400.000 documents procedents de 33 arxius personals que recullen correspondència i documentació personal o de treball de personalitats valencianes i espanyoles relacionades amb la literatura, la història, l'art
la música o la política, incloent el de figures que van patir l'exili. Així mateix, es custodien 5 fons documentals institucionals, com l'Arxiu de la Casa Regional Valenciana a Mèxic, i 10 col·leccions documentals. També cal esmentar les 3.000 partitures originals manuscrites de compositors com el mestre Palau, Agustín Alamán o López Chavarri. Aquests arxius recullen moltes vegades objectes personals. És el cas de Manuel Sánchez Guarner, del qual es conserva la seva màquina d'escriure, la seva ploma estilogràfica i les seues ulleres. El fons modern compta amb quasi 600.000 exemplars. En aquest podem trobar la producció d'editorials valencianes com Prometeu o Castàlia, o el fruit de nombrosos autors del còmic i del còmic valencià d'ahir i d'avui. Tampoc podem oblidar els materials especials, des dels cassets o els discos de vinil d'antany, als DVD i Blu-ray dels nostres temps. Cal destacar certs documents com l'exemplar de les normes del 32, o col·leccions singulars, com és la col·lecció Cervantina, que constituirà Francesc Martínez i Martínez i que la biblioteca continua enriquint. La Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu és també un modern centre de documentació al servei de la investigació, especialment històrica, dotada de la seva pròpia carta de serveis. L'accés a les seues instal·lacions precisa d'una targeta d'investigació o passe temporal que s'expedeixen de manera gratuïta. Disposa de 2 sales de consulta, la Sala Nicolau Primitiu, on es consulta el fons modern i l'hemeroteca, i la Sala Gregorio Mayans, destinada a fons gràfic i antic, i a la consulta de la documentació d'arxius. S'ha apostat decididament per l'aprofitament d'internet i de les noves tecnologies, perquè la informació puga ser fàcilment recuperada i compartida. Gran part dels seus serveis s'ofereixen ja per internet. En eixa línia, la biblioteca participa en projectes cooperatius com les biblioteques responen i compta amb un web propi, així com presència en la majoria de xarxes socials. També disposa de la Biblioteca Valenciana Digital, Vivaldi, repositori que compta amb més de 8.750 obres digitalitzades, tant dels seus fons com unes altres estretament relacionades amb el patrimoni bibliogràfic de tots els valencians. Com l'edició Príncep del Tirant lo Blanc, que conserva la Universitat de València, o les 2 fulles supervivents de la Bíblia Valenciana que estan en la Hispanic Society de Nova York. La biblioteca ha sigut també editora d'obres en paper, treballs de recerca, epistolaris, dietaris, facsímils, catàlegs i llibrets d'exposicions o còmics que es poden adquirir a través de la Llibreria de la Generalitat, LLIT, o consultar en qualsevol biblioteca de la Xarxa de Lectura Pública Valenciana. Finalment, també mereix destacar-se el programa d'activitats culturals. Anualment, prop de 50.000 persones participen en aquestes. Visites guiades, trobades amb autors, exposicions, tallers, recitals, representacions teatrals o concerts ofereixen un programa en el qual la cultura en majúscules és la protagonista.